A Catalunya hi vivim més de 8 milions de persones. Una quarta part ha nascut a l'estranger, procedent de 200 països. El català i el castellà són les llengües oficials. El català, la llengua pròpia del país, el sabem parlar 8 de cada 10 persones. Tenim una esperança de vida molt elevada, per sobre dels 84 anys, conseqüència de diferents factors, entre ells la dieta mediterrània i la qualitat del sistema de salut pública. El nostre PIB per habitant està per sobre de la mitjana de la Unió Europea. Catalunya atrau cada any més de 25 milions de turistes. I com ho sabem tot això? Per les dades, per les estadístiques. A l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT, treballem per tu, amb dades públiques, objectives, fiables, comparables, d'alta qualitat, útils i protegint sempre la confidencialitat de la informació. Les estadístiques oficials ens parlen de Catalunya, ens ajuden a entendre com vivim avui i a prendre decisions per viure millor demà. Quantes escoles, residències o habitatges necessitarem els propers anys? Quin tipus de professionals ens caldran en el futur? Totes aquestes preguntes troben la resposta en les dades. A l'IDESCAT treballem per produir i difondre dades que es transformaran en coneixement. Dades que ajudaran a avaluar fets, a debatre'ls i a trobar-hi solucions. IDESCAT, millors estadístiques per una societat millor.